En un moment de crisi, amb les mesures que estan agafant en aquest moment els governs, i està pagant aquesta crisi, no és el sector que l'ha provocat, que és el sector financer, sinó que són els de sempre. Continuen morint tots els anys 9 milions de nens i nenes menors de 5 anys per malalties al sud, estic parlant, per malalties tractables als països del nord. Això és una vergonya brutal, no? A Catalunya hi ha 100 pisos buits per cada persona sense sostre. Això és una absoluta perversió de l'economia. La taxa Robin Hood forma part d'aquestes iniciatives de caràcter creatiu crític que les ONGs portem endavant. Vull dir, no ens conformem amb el sistema que ens ha tocat viure i tenim l'obligació moral de lluitar pels drets dels més desfavorits, d'aquí i d'allà. De fet, ja es podia haver aplicat fa uns 30 anys, que és quan el senyor Tobin la va proposar, que per això la va proposar en aquell moment. El que passa és que des d'aleshores ençà la situació s'ha agreujat molt. Per què? Doncs perquè ha crescut d'una manera inconmensurable l'especulació financera. En els últims 20 anys, em sembla que, si no em recordo malament, ha augmentat el 450% les transaccions. I aquí és on es fa l'especulació. L'objectiu de la taxa Robin Hood és regular els mercats i, d'alguna forma, que tots els diners que es recaptin aquesta tassa vagin en la lluita contra la pobresa. La Festa de la Solidaritat, un dia per l'Esperança, es fa a 47 ciutats a tot Espanya i és una festa que fem anualment per mostrar què fem, per ensenyar, per sortir al carrer, per explicar a tots els socis i a la ciutadania el que estem fent. Normalment no ens conformem amb això, intentem donar un missatge i aquest any ho hem centrat tot a la taxa Robin Hood, d'aquest 0,05% que estem demanant de les especulacions, de les transaccions financeres. Ens permetria tenir uns diners addicionals per fer front a la complicada situació generada tant per la crisi dels aliments com per la crisi mediambiental que s'ha vingut a sumar a la crisi de la subprime que ens afecta més a nosaltres. Són tres crisis que se retroalimenten entre si i que fan que tinguem menys recursos i més necessitats. Quan estàvem aconseguint fer front a la pobresa, els moments que estàvem aconseguint disminuir la desigualtat, ens trobem en aquesta situació i estem tirant endarrere. Hem de fer el possible perquè això no passi, perquè som la primera generació que sap que podria acabar amb la pobresa al món. Escolta, resulta també que en Ben tenia uns pantalons tot de flors i sabeu què li passava? Que no se'ls posava mai perquè li feia por que la gent se'n rigués d'ell. Si al voltant de les 50.000 persones, 60.000 persones que passen normalment per la Festa de la Solidaritat saben això, ja serà molt. Però si més no, com a mínim, els 1.000 voluntaris que s'han format, s'han preparat i ho estan explicant al seu entorn, segur que serà una font de difusió molt important. Per mi això és molt important perquè és un món que jo veig que no funciona bé, que hi ha moltes desigualtats, que està molta injustícia i quan trobes l'oportunitat de participar en una cosa on veus que es pot redreçar una mica o que almenys existeix aquesta iniciativa, doncs el primer que fas és apuntar-t'hi i no ho dubtes per això. Si hi ha aquestes injustícies socials, doncs el que s'ha de fer és anar contra elles i aquesta és una manera, participar voluntàriament, el que fas és demostrar que realment t'importa això i que no ho fas per res que tu et surti més a compte, sinó que ho fas perquè tu creus en això i perquè pots invertir el teu temps en això, el mateix que altra gent pot invertir en una assignatura perquè això es pugui donar a terme. Explica'ns una miqueta per quin motiu Plan participa en aquesta campanya i què hi veus de positiu en la mateixa. Nosaltres treballem per als drets de la infància perquè els nens tinguin les mateixes oportunitats a tot arreu. Si us diguéssim que aplicant una petita taxa a les transaccions financeres internacionals aconseguiríem una millor distribució de la riquesa, no la recolzaríeu? Si us diguéssim que aquesta taxa afecta únicament els especuladors responsables de la crisi actual, no la defensaríeu? Es diu taxa Robin Hood.
La tassa Robin Hood és una recepta de lluita contra la crisi financera. I no estem parlant de l'economia de les persones individuals, sinó que estem parlant de gent que es dedica a especular amb aquests diners. Una operació especulativa és aquella operació que la diferència entre la compra i la venda no supera els 3 dies. En qualsevol producte que nosaltres comprem existeix una tassa, un IVA. Si realment amb l'economia real que produeix hi ha una tassa que és en benefici de la societat, per què no ha d'haver una tassa amb una economia que no genera cap riquesa més que la pròpia, i que com són les taxacions financeres. Aquests diners recaptats de la tassa, com s'aplicarien? S'aplicarien un 50% als propis països que han recaptat la tassa per la pobresa del propi país. Un altre 25% per ajuda oficial al desenvolupament, per tant, per ajuda a nivell internacional, i un altre 25% per pal·liar els efectes del canvi climàtic amb els països més vulnerables i que en aquest moment no tenen diners per poder adaptar-se a aquest canvi climàtic. És una solució tant pel nord com pel sud, no estem posant en contraposició un nord ric amb un sud pobre, sinó que estem parlant de la pobresa en general del món. En aquell moment en Tobin, si no recordo malament, va afirmar que amb la seva taxa la meitat de l'especulació mundial desapareixeria, perquè deixaria de ser interessant. Però que tanmateix l'altra meitat, com que es fa amb uns marges més amplis, continuaria fent-se. Tu pots especular des de casa teva, les borses de Tòquio, la de Nova York, on et sembli un moment o altre. I aquesta especulació, que ha estat, em sembla a mi, la base d'aquesta crisi econòmica que tenim ara, doncs ha de ser frenada. I una manera de frenar-la doncs, és mitjançant un impost. Le Parlement ne puisse pas manifester de façon massive son approbation à cette taxe dans des conditions qui soient des conditions raisonnables au regard de la compétitivité de l'Europe. Wir wollen, dass der privatwirtschaftliche Sektor seinen Anteil an der Bewältigung. Οι πόροι θα κατευθυνθούν στον κοινοτικό προϋπολογισμό και στο μηχανισμό στήριξης. Θέσαμε το θέμα. Everybody voted. The vote is now closed and that is adopted. El presidente de la Comisión Europea, Durão Barroso, podría anunciarla este miércoles, aunque no entraría en vigor hasta 2014. Este gravamen es una manera de implicar directamente al sector de las finanzas en la recuperación de la economía y de frenar la especulación en los mercados. La medida podría aportar entre 50 y 70.000 millones de euros anuales a la Unión Europea, una cantidad considerable en tiempos de crisis, pero según las autoridades británicas también podría provocar un éxodo de los bancos de la City de Londres hacia Estados Unidos y Asia. En quant a la possibilitat de que el G20 tiri endavant això, per mi és nul·la. És nul·la, igual que era nul·la la possibilitat que el G20 tirés endavant una cosa que ens va prometre fa 2 anys i que no havia fet, que és perseguir els paradisos fiscals. Concluye la cumbre del G20 con la adopción de una estrategia global para el crecimiento y el empleo. El presidente francés ha destacado en la rueda de prensa final que Europa ha dado una respuesta creíble a la crisis. Nicolas Sarkozy también ha hablado de la llamada tasa Tobin. El G20 es va crear per salvar la crisi i efectivament ha salvat la crisi. L'única crisi que ha salvat és la dels bancs i els banquers, és el que els estan donant diners. Però no ha tingut el G20 cap tipus d'interès en protegir les poblacions. És una institució que, si vols que digui la veritat, s'hauria de dissoldre immediatament. El problema que tenim ara no només problema de crisi econòmica, de crisi social, de crisi política, perquè el que està passant és que la política, per primera vegada jo diria en la vida, no té les eines per governar la societat i llavors resulta que estem en mans no diria d'unes persones, però sí d'unes entitats, d'unes societats que tenen moltíssim poder, moltíssim. Això per què? Bueno, perquè es necessiten uns diners i els tenen una gent, i aquesta gent són els que diran una taxa de què? Els mercats han de ser lliures perquè d'aquesta manera doncs, tot flueix
Però clar, el que flueix és la desregulació i que cada vegada les diferències són més grans. Només 8 hores de recaptació de la taxa ens permetrien costejar tema de vacunes en el sud. Només amb la recaptació de 8 dies d'aquesta tassa es aconseguiria pagar tota l'educació primària al món dels 72 milions de nens i nenes que encara no tenen accés a l'escola. Ha hagut moviments que han fet bandera d'això, com pugui ser, per exemple, el moviment ATTAC francès, els moviments d'antiglobalització de finals dels 90 també feien molta incidència en això. Es torna a reprendre, el qual em sembla adient, i no és una utopia, és que els estats tinguin voluntat política de portar-la endavant. Que no és tan difícil, que ja estan dient que no és tan difícil d'aplicar, perquè de fet ja existeixen sistemes informàtics per les transaccions financeres d'alt risc. Estaríem parlant d'aproximadament 300.000 milions d'euros anuals recaptats només de transaccions financeres especulatives. No tenim una unió econòmica, no tenim una unió fiscal. Llavors, instaurar una primera taxa, que és aquesta, i que jo crec que té totes les característiques per ser una taxa europea. A més de fer la recaptació, per tot el que ja hem dit, seria donar visibilitat a una voluntat realment d'anar més endavant a la política econòmica que necessitem i a la política fiscal a dintre de la Unió Europea.